Tortura. Em torna amb força una i una altra vegada aquella imatge d'una nena front a l'espill, aquella nena que posaves tu front a l'espill, aquella nena que despullaves com una nina i posaves davant de l'espill, aquella nena que posaves davant de l'espill nua perquè es mirara, aquella nena que tenia un home al darrere i la feia mirar-se a l'espill mentre ell la grapejava, aquella nena nua amb llàgrimes als ulls i les galtes que obligaves a mirar-se a l'espill mentre violentaves tot el seu cos, tot el seu ésser, tota la seva voluntat, aquella nena segrestada en un bany, atrapada entre 5 metres quadrats, darrere una porta tancada, darrere la brutalitat d'un home que l'obligava a mirar-se a l'espill, mentre grapejava tot el seu cos. I aquella nena era una filla, aquell home era un pare, i aquella nena era jo, i aquell torturador eres tu. I encara avui, busque com eixir d'aquella càmera de tortura.